Dins de la pràctica clínica estem acostumats a fer servir marcadors que ens permeten d'alguna manera guiar-nos en les diferents accions diagnòstiques o terapèutiques que prenem. Un exemple d'això és l'ús que fem de la procalcitonina, que és un marcador que serveix teòricament per diferenciar infeccions bacterianes d'un altre tipus. El problema és que això, i això s'ha vist en el nostre hospital, com es fa un ús un tant indiscriminat, de tal manera que realment estem fent una prova que està consumint el 5% dels recursos de laboratori, tot i que suposa l'1% de les sol·licituds, de les proves que es cursen, i que és una prova que aporta en determinades situacions poc valor, més que res perquè està donant una informació redundant respecte a altres proves que en fem servir. És veritat que la procalcitonina pot tenir el seu ús i la seva utilitat en un moment determinat per determinats scores o per determinades situacions en què hi ha un dubte diagnòstic, però sí que el que nosaltres vam detectar que es demanava de forma indistinta i a la vegada que una altra prova que oferia exactament la mateixa informació, com és la proteïna C reactiva, que és una prova que és un marcador inflamatori que ens permet conèixer l'estat inflamatori del pacient. No estem dient que no s'ha d'usar la procalcitonina, sinó que, per exemple, si tens un pacient que té una infecció, que tu saps positivament que té un procés infecciós agut bacterià, una pneumònia bacteriana o una infecció urinària bacteriana, la informació que aporta la procalcitonina en aquell moment en el procés diagnòstic és molt petita i, per tant, probablement amb la proteïna C reactiva seria suficient. Això és un dels aspectes que hem intentat incidir en el nostre hospital i d'alguna manera sí que hem vist com reduint l'ús d'aquesta prova no canviava el que era el resultat clínic, perquè al final la decisió era la mateixa. Jo crec que el fet d'intentar optimitzar, que no és no fer les proves, sinó fer les proves en el moment adequat i quan són realment necessàries, que aporten valor en la decisió tant clínica, terapèutica com diagnòstica, és el que hem d'intentar. I, per tant, fer un anàlisi del que fem, com ho fem i sobretot les conseqüències que això té, crec que és un aspecte important i que hem de continuar fent-ho. La Comissió d'Adequació de la Pràctica Clínica va néixer l'any 2019, impulsada per la direcció de l'Hospital d'Armada en aquell moment, amb l'objectiu fonamental de promoure totes aquelles pràctiques que estaven relacionades amb el valor i amb evidència clínica i també ajudar a reduir totes aquelles pràctiques que no aportessin valor. I ara estem impulsant una iniciativa per adequar la demanda del que serien proves de laboratori i d'altres proves diagnòstiques en general. Estem col·laborant estretament per fer difusió entre els professionals, perquè es tracta no tant de fer una política de reducció perquè sí, sinó d'adequar el que estem demanant als nous temps. I és possible que hi ha determinades proves que realment s'hagin d'implementar perquè en aquests anys científicament o l'evidència ens porta a haver de sol·licitar determinades exploracions complementàries que abans no fèiem, com deixar de fer o deixar de demanar paràmetres o proves que en aquests moments ja estan obsoletes en relació, insisteixo, amb la seguretat dels pacients. Poder col·laborar amb Divio, poder col·laborar amb altres proveïdors de la institució també és molt interessant perquè finalment el pacient és molt transversal. O sigui, el pacient necessita l'ajuda dels clínics, necessita l'ajuda de serveis generals, necessita l'ajuda, si m'ho apures, inclús de la comunitat.